Hola, què tal? Benvinguts al Chef Capravo. Soc Joan Gurguí i avui us presento un bon aperitiu, xips d'albergínia amb mel i llima. Per aquest aperitiu utilitzarem unes albergínies, mel i un parell de llimes, així de fàcil. Som-hi! 1, 2, 3. Molt bé, doncs el primer que farem, agafarem l'albergínia i la tallarem. Per tal de fer xips que siguin ben cruixents, el que fem és tallar molt finet, molt finet. A mesura que vaig tallant, les aniré posant en un bol i les salaré. D'aquesta manera el que fem és privar de que piquin l'albergínia, d'acord? Les salarem una miqueta i les deixarem en repòs una estona. Així aquesta picor que a vegades ens dona el paladar, l'eliminarem i ens ho garantim. Anem a utilitzar la mandolina, doncs. Veieu el tipus de làmina? És aquest. Una làmina molt fineta, quasi bé transparent, que quan posi amb oli ben calent, de seguida es faci cruixent, d'acord? Seguim tallant i ens veiem d'aquí una estona. 1, 2, 3. Molt bé, doncs portem uns quants minuts ja amb l'albergínia, amb la sal, trauran el picor aquell que dèiem que a vegades notem al paladar, però també treu una mica d'aigua. Per tant, el que he fet és els xips que vaig a fregir ara en oli d'oliva, en aquest oli d'oliva que veieu aquí en aquesta cassola, els he posat en paper secant, de manera que absorbim l'aigua. Per què? Perquè així es faran abans i no ens trauran tota l'aigua i no començarà a esquitxar, d'acord? Els tinc aquí, veieu? I els vaig posant. És important tenir l'oli ben calent, d'acord? I els posem així. És molt important ara que tota l'albergínia estigui en contacte amb l'oli, constantment. Per què és important? Per dues coses. Una, per garantir que es quedi dorat de manera uniforme. I dos, perquè si fregim amb poca quantitat d'oli o hi ha una part de l'albergínia que no toca l'oli, el poc oli que absorbeixi la part que no està en contacte amb l'oli xuparà massa. I al xupar massa no ens quedarà cruixent per una banda i, a més, des d'un punt de vista nutricional, absorbirà molt de greix. Per tant, encara que sigui mentida, fregir amb molt d'oli és important pel cruixent i perquè amb l'oli ben calent no absorbeixi tant de greix. Anem remenant. Molt bé, ja estic acabant de fregir l'última tanda. Veieu com les trec? Aquest color daurat, no més, Les vaig traient. Si ens passem, amargarà una miqueta i no ens agradarà. Vinga, anem a emplatar aquest superaperitiu. Tenim la pissarra aquí. M'agrada presentar-ho en pissarra, podem presentar-ho en un plat blanc, el que tingueu a casa, el que més us agradi. I tenim les xips. Veieu? Bueno, no ho podeu veure, el que sí que podeu és sentir-ho. Vaig a posar el micròfon a prop perquè sentiu el cruixent, d'acord? És important, això, perquè és el que ens dona el joc a la boca. Anem a emplatar-ho bé. Bé, ara tenim la combinació que serà el salaet de la xip d'albergínia amb el dolç de la mel i l'àcid lleuger i un molt aromàtic de la pell de la llima, d'acord? Posem primer la mel, agafem la mel amb l'ajuda d'una forquilla, d'un ganivet i farem uns brins de mel. I ara el que farem, per últim, és ratllar la pell de la llima. Simplement treure uns brins de pell, també ens dona un color verd molt atractiu. Això sí que ho recomano, servir-ho quan abans millor, per tal que no s'estovin. I bé, això és tot. Veieu que és un aperitiu molt fàcil, molt simple, amb molts pocs passos i que segur que encantarà a tothom. Vinga, que vagi bé, bon profit!